és molt fàcil. Si voleu comprar samarretes, només heu d'acudir a internet i l'obriu i bé, aparteu tot l'spam que tingueu i escriviu la tostadora.com/bioflauta. Vale? Use the Force, Luke. Let go, Luke. Luke, trust me. Remember, the Force will be with you, always. Hòstia, tu, putos gamers. Estan en tots els puestos on estan els teus propis vídeos. Bé, doncs així teniu les samarretes, podeu veure que estan totes així exposades i si us agrada alguna, pues apreteu sobre ella i... Perdoneu un segon. Val, doncs ja està tot solucionat i bàsicament esteu a la samarreta, si apreteu sobre esta veureu el disseny en gran i evidentment la tostadora no apareixerà a la samarreta i podeu canviar el color de la samarreta apretant els colors que hi ha a baix i podeu escollir la talla i... Hòstia, que m'estic veient. I apreteu a personalitzar artículos si no us agrada com està i podeu triar dissenys diferents i models diferents, com per exemple de xica en els colors que vulgueu, o jersei, o infantil, o bosses, o bé fundes d'iPhone. I no sols això, sinó que podeu fer-ho més gran, més menut, moure-ho i girar-ho un poc i quan ja tingueu el model com vulgueu, podeu hasta escriure. Podeu escriure una frase o un nom, el que vulgueu, però us puja €1 més el preu, perquè per lo vist s'ha d'imprimir més, no ho sé. I bé, quan ja tingueu, només heu d'apretar a escollir la talla, el nombre que en vulgueu i aquí heu añadir cesta. Després podeu o seguir creant o ir a cesta. Ir a cesta i us apareix això, que és tot el que heu comprat i us ficarà el preu i el preu de les costes d'enviament, que són gratis si envien més de 3 articles. Després doneu a hacer pedido i simplement és omplir les dades, vostres dades i la manera que voleu pagar-ho i al final pagar i terminar. Compreu més samarretes, per favor, que no costen tant i la gent que m'aprecia me les compra. Vull dir, si no me compreu samarretes és que no m'aprecieu i, home, jo no vull tractar la gent que no m'aprecia. Així que compreu les samarretes, si no mireu la meva família com a complit amb exemple. Compreu-me les samarretes ja! Si no aconseguís vendre 30 camisetes abans de les pròximes 24 hores, aquest terriblement editat cadell de foca ho pagarà amb la seva vida. Tot el món sap que l'índex unilingual de Bramstock prediu que un increment del consum tèxtil bioflàutic comportarà una relaxació de la defractalització impositària amb el conseqüent valor amniòtico-fiscal, donant, a llarg termini, una acceleració biotínica i una reconstrucció avidínica, tal com s'explica al model de la Desoxymulti-Random Prefix Economy. Per favor, quines samarretes més
mainstream. Jo, abans que comprar-me'n una, preferís cremar la bici, la meva col·lecció de vinils que no escolte mai perquè no existís un adaptador per a l'iPad, o m'arranque una a una les pulseres de festivals que tinc des de fa anys. Jo, en la vida me compraria una samarreta d'aquestes.